Tranquil, tranquil. Bueno, s'està gravant. Vale, ok. Ja li foto xitxa. Vale, no, home, no. Merci. Ho sento perquè he tingut bastantes setmanes liat i era difícil trobar un espai, però bueno, ja ho tenim. No passa res, tio. Per un tio com tu, ens esperem els dies que faci falta. No. Em sents bé o què? Sí, perfecte. Que t'ho solen demanar molt, no? Últimament, això de les entrevistes, vaig veure que també que vas fer un cafè amb l'Adrià Soldevila, fent així una mica de recerca per YouTube. Sí, hi ha coses, però bueno, al final, quan ja surts, quan ja has fet 3 o 4, al final ja no saps gaire què dir, perquè al final tota l'estona tot el mateix, perquè al final no tens tanta xitxa. Però bueno, avui serà una entrevista bastant amb l'estil que fa servir tu, un estil bastant sotanero i amb preguntes que potser, amb un toc molt desenfadat i preguntes que potser, bueno, tu ja hi estàs acostumat, però evidentment si alguna cosa no la vols respondre o el que sigui, no hi ha cap problema. Tira endavant. Tu què estàs fent? Que estàs estudiant alguna cosa? No, bueno, jo soc periodista, però ara mateix estic una mica desvinculat. Crec que m'he de reinventar com ho has sabut fer tu. Però tu no ets periodista, no? No, gràcies a Déu no ho soc jo. Ja, però tot el teu grupet està vinculat ja a mitjans de comunicació i tal. Sí, però crec que fan més entreteniment que periodisme. Bueno, sí, sí. No, amb això tens tota la raó. Fan més comunicació. Vale, tu diràs. Bueno, si no et sap greu, faig una breu introducció, vale, per introduir a la gent que no et conegui, tot i que aquí al final el desconegut sóc jo. Però bueno, bé, avui tenim una cita amb Andreu Ginola, més conegut per ser la veu cantant de la Sotana. Aquell programa que, com bé ells diuen, és un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi, que des de fa 6 anys ha aconseguit que els aficionats blaugrana sintonitzin amb aquest quartet cada dilluns a la nit. L'entrevistat d'avui no té pèls a la llengua i aquesta és precisament la fórmula que li ha permès assolir l'èxit. És l'altaveu de l'afició més crítica i un exemple que amb pocs recursos a vegades es poden fer coses meravelloses. Un tio atractiu que té somnis humits amb Guardiola i a qui se li ha de reconèixer haver estat capaç de reinventar la tertúlia esportiva, tot i haver de mantenir a ratlla a 3 col·laboradors que solen anar bastant, bastant torrats. Sense més preàmbuls, doncs, fotem-li sapatilla a l'entrevista i comprovem si l'Andreu manté el mateix to desenfadat quan passa d'entrevistador a entrevistat. Què et sembla? La intro potent, eh? Potent, Arnau. Què tal? Com estàs, tio? Bé, molt bé, molt bé, molt bé. Bé. Mira, jo tenia pensat començar com vas fer amb Joan Laporta, amb un reguitzell de preguntes així ràpides, perquè la gent... Ràpid, no? Sí. Bastant del que t'agrada, de... Bueno, conèixer l'Andreu Joanola per sona, més enllà dels micròfons de la Sotana. Va, tu, dispara. Com t'he dit abans, si n'hi ha algú que no la vol respondre, ets totalment lliure. Me l'invento. Vale, la primera... Respondre, me l'invento. Exacte. La primera és ridícula, perquè, o sigui, el nom complet què és? Andreu Ginola o Andreu Joanola? Andreu Joanola. Andreu Joanola. Sí, Ginola és un sobrenom que em vaig ficar jo mateix i que ningú més em diu. Excepte, entenc que la gent de Twitter em deu dir així encara. Però era senzillament una fórmula perquè a l'anterior feina no veiessin que estava a Twitter 50 minuts cada hora. Veig el reputa, se la sap totes. Edat, Andreu? 32 anys. 32. Ah, vas fer fa poc, no? Pot ser? Sí, l'abril. 19 d'abril. Per molts anys, Andreu. Merci, company. Professió? Comercial. Comercial? Comercial de què? Ara mateix soc comercial, estic en una empresa que venem guants, mascaretes, roba laboral, el que necessitis. No, ja d'aquí ve la làbia, no? D'aquí ve la làbia davant del micròfon. Això és correcte, el no callar. Lloc de residència. Jo sé que ets de Girona, però no sé si vius a Barcelona. Barcelona. Barri? 5 anys, Barcelona. Barri. Eixample dreta. Eixample dreta? Jo et feia Sarrià Sant Gervasi. No, eixample dreta. Eixample dreta. No, tot no. Plat preferit? Hòstia, és una molt bona pregunta. Plat, el que vindria a ser plat preferit, paella. Paella, no? Ja li guardes molta sapatilla a l'Instagram amb les paelles. Correcte. És on veus si un cuiner sap cuinar o no. Sí. Una colònia, un perfum, una colònia. Doncs jo utilitzo la de... Com es diu? Invictus. Jo utilitzo Invictus. La de la copa?
Sí, la de la Copa i utilitzo també una Lacoste. Vaig combinant les dues. Molt bé. Discoteca on solies o sols mitejar encara, en circumstàncies normals, eh? No, no et pensis. Aquí a Barcelona el que vindria a ser tot el carrer Tosset. Carrer Tosset el toques bastant, no? Carrer Tosset és on ens movíem. Molt bé. Segona residència a... A Girona, evidentment. A Girona. Costa Brava, no et mous per la Costa Brava? No, faig Piso Franco el que vindria a ser Girona i llavors des d'allà em moc on sigui. Sí que és veritat que si vaig a Cadaqués o vaig a un lloc una mica més lluny, agafo un hotel i m'hi quedo. La camisa, per fora o per dins? Depèn. La camisa per fora, si només portes camisa, la camisa per dins, si portes alguna altra cosa. D'estil ja hi entens, eh? Però sols, tu també sols anar molt de polo, o no? Sí, perquè així no... S'arruga menys el polo és més sofert, podríem dir, però quan hi ha una gran ocasió la camisa és obligada sempre. Següent, últim llibre que has llegit, si és que n'has llegit algun. Sí, home, per favor. L'últim llibre que he llegit és A Sangre Fria. A Sangre Fria, què tal aquest? Correcte. Molt bé, Truman Capote. Doncs, no, molt bé. Molt llarg, em va costar uns mesos, però vam aconseguir acabar-lo. Aquesta et sonarà. A quina edat vas perdre la virginitat? 16. El 16, hòstia! Prematur, eh? Bueno. Ja és l'edat. Deu ser la mitjana, eh? Sí. Joaquim Maria Puyal o Bernat Soler? Joaquim Maria Puyal. Sens dubte, no? Sens dubte. Un va inventar el que vindria a ser la retransmissió i l'altre pues, fa el que pot. Amb qui preferiries anar a sopar? Si t'haguessin escollir, amb Pep Guardiola o amb Leo Messi? Sí. Segurament amb Pep Guardiola per la conversa. Amb Messi entenc que em deixaria menjar tranquil. Guardiola podríem allargar fins a altres hores de la nit. Sí, perquè conversa amb Messi poqueta, no? Poquíssima. No compartim res. Vale, nombre de parelles sexuals que has tingut al llarg de la teva vida? 4. 4? Hòstia, feia més... Però parelles, no vols dir? Parelles sexuals. Bueno, per allà va la cosa, eh? És un número incert. Deixem-ho aquí. Vale, l'última. Acaba la frase. Sí. Aquesta Eurocopa vull que la guanyi... Qualsevol equip que no sigui Espanya. Que no sigui Espanya. Interessant. Correcte. Bé, és que no, ja et vaig a fer una pregunta relacionada amb aquest tema, perquè amb la candidatura de la presidència al Barça... Tinc constància, sí. Que tu donaves suport a Víctor Font, és correcte? És correcte, correctíssim. Quan jo pensava que tu eres l'aportista fidel, però em va sorprendre un programa que, bueno, un programa, diversos programes que vas donar a entendre que sí que donaves aquest suport a Víctor Font. Sí, creia més que el projecte vàlid per una situació en la qual estem en la merda absoluta. Creia que el Víctor Font tenia un projecte més consolidat, un projecte més treballat i més apamat per sortir d'aquí i que la porta no el tenia tan ben estructurat i que era una cosa més de persona, o sigui, més de Joan Laporta, que no pas de projecte. Però, bueno, va guanyar Laporta... diu que ens va donar els millors anys de les nostres vides i, per tant, fins que no ens demostri el contrari, màxima confiança en que ho tornarà a fer. O sigui, l'amistat amb Víctor Font ve arran de l'entrevista o de conèixer-lo durant no, la candidatura? No, l'amistat amb Víctor Font ve del 2015-2016, diria. Ah, vale. D'acord. Sí, ja feia temps que ens coneixem. Bueno, això t'ho preguntava en relació perquè també Víctor Font va fer unes declaracions no sé quan, però que deia que ell no tindria inconvenient en què la selecció espanyola jugués al Camp Nou. No sé si tu comparteixes aquest aspecte de Víctor Font. No el comparteixo. El vaig trucar només de llegir això a Twitter i li vaig deixar claríssim que no estava gens a favor de que la selecció espanyola trepitgés territori català. O sigui, li vas fotre una bronca, no?, entre cometes. No, jo li vaig donar la meva opinió. Bronques no foto a ningú jo, perquè no sóc ningú per fotre bronques a... Només me les puc fotre a mi
I cada dia me'n foto 3 o 4. Perquè... Molt bé, exigència amb un mateix. Vale, va, parlem una mica d'aquesta actualitat que he vist per Twitter. Jo crec que són rumors, però m'agradaria que confirmis o desmenteixis si és cert això que es diu, que aquesta pot ser l'última temporada de La Sotana. Ja t'avanço que jo els últims capítols no els he vist, no sé si ja ho heu dit o no ho heu deixat de dir, però si la temporada vinent hi haurà Sotana o no hi haurà Sotana. Aviam, les coses sempre s'han de deixar dalt de tot i crec que encara no estem a dalt de tot. Per tant, ja m'havia espantat. I per tant, jo crec que un any més i serà. Encara hem d'acabar aquesta temporada, hem de parlar, que vol dir hem de fer un dinar tots els de la Sotana i decidir què fem, però jo suposo que una temporada més sí que la farem, segur. 98%. 98%, bueno, és un alt percentatge, ja ho podem donar gairebé per fet. Bé, també m'agradaria parlar una mica d'aquests acomiadaments, fent un repàs de la trajectòria que heu tingut com a programa d'entreteniment i de tertúlia. Pels que no ho sàpiguen, crec que ho sabrà tot Déu dels que pugui veure això. Primer vau començar a Sants, Ona Sants, després vau passar per Cadena Ser, vau acabar BTV, i en aquests dos últims us van fotre fora per pressions de juntes directives o dels propis mitjans. Correcte. Jo et volia preguntar si en aquestes dues ocasions van ser directament des de la junta directiva d'algun club, concretament segurament parlarem del Barça, o bé va ser des de la direcció dels mitjans que van baixar i us van dir, escolta, aquí estem tractant un humor negre que esteu traspassant al llarg una línia. Sí, jo al 100% no ho puc saber, per tant, et dono la meva visió, havent viscut tot plegat. Jo diria que la SER va ser pressió dels jefes de dalt, de la gent que manava els mitjans, del grup Prisa, i a BTV jo crec que tenien una pressió per diversos costats, una d'elles segurament que sí que era la de la junta directiva de Barça. O sigui, vale. Respecte a aquests dos gags que van ser els que van propiciar la vostra sortida de les dues cadenes, parlem concretament del rap de Santi Nolla i de la Nadala de Josep Maria Bartomeu. Vosaltres, sí. a posteriori, després d'escoltar sí. allò uns dies després o l'endemà, el que sigui, us podeu arribar a penedir del que dieu en antena o mai us penediu de res? Mai ens hem de penedir de res, perquè al final estem dintre d'un context d'humor. Si tu descontextualitzes qualsevol tall nostre, segur que el pots agafar i dir que som fins i tot males persones. Però si tu entens que el programa és d'humor, de sàtira i de... Bueno, al final, doncs de posar-se amb tothom i amb tot, nosaltres no ens empenedim de res i a vegades ens empenedim d'autocensurar-nos sense voler. D'autocensurar-vos? Sí. En quin sentit, autocensurar-vos? És a dir, no dieu tot el que podríeu arribar a dir? Segurament anem més a sense voler, segurament sense voler, a través de l'experiència hi ha coses potser que fa 6 anys diríem, ja bé sigui perquè ens escoltaven menys persones, ja bé sigui perquè no ens havien passat tot això, però jo penso que hi ha moments potser que sense voler doncs ens autocensurem. En aquest sentit, hi ha alguna línia vermella que vosaltres diríeu aquesta no la podem trepitjar o no podem anar més enllà? O es pot fer humor... negre. Normalment, sí, jo crec que es pot fer humor negre de tot, però normalment ficar-te en minories i en coses fàcils és sempre vergonyós i és sempre més fàcil de fer i patètic. Llavors, l'humor sempre és maco fer-lo de baix cap a dalt, perquè fer-lo de dalt cap a baix ho fa tothom. Sí, sense gràcia. Totalment d'acord. Però heu arribat a patir conseqüències legals? Parlo també d'aquests... No, només vam tenir aquell burofax del Bartomeu que ens havíem de presentar el dia de... no sé quin dia era que ens havíem de presentar al jutjat i no ens hi vam presentar. No sé, ara no recordo si és que no hi vam pensar o vam decidir no anar-hi, però no ha tingut més conseqüència. No hi vam anar. Era un acte de conciliació en el qual és un acte previ al de la querella i nosaltres no hi vam anar, per tant no vam conciliar, però el Barça va decidir que prou merders tenia com per tirar endavant una querella contra nosaltres. O sigui, perquè jo ho entengui, arran de la Nadal a Bartomeu, ell també us envia un fax
per fer una trobada de... a BTV, perquè BTV era el nostre paraigües, podríem dir. Nosaltres estàvem contractats per ells, en el qual, bueno, a part de que fiquen que hem de borrar el contingut en 24 hores, demanar perdó i no sé què, no sé quantos, vale, aquest burofax diu que si no fem això hi haurà una querella. Nosaltres no demanem perdó, però sí que retirem el vídeo en 24 hores, però no demanem perdó. I llavors el que passa és que al cap d'uns mesos ens arriba una citació judicial per fer un acte de conciliació personal, cadascú de la sotana, o sigui, jo, el Manel, el Joel, el Magí, l'Enric, ens arriba a casa, a la bústia, jo estic encara empadronat a casa dels meus pares, per tant, la gràcia que li va fer la meva mare va ser terrible que li arribés una citació judicial, i sí, anava firmat pels serveis jurídics del Barça, Josep Maria Bartomeu, tal, que ficava que... jo també ho he après ara, amb el temps. Es veu que abans d'una querella has de fer un acte de conciliació, que vol dir que aviam si les dues parts es poden posar d'acord per no haver d'anar a judici. Vale. Llavors, nosaltres no hi vam anar, i les coses que sempre es deixen de fer, el nostre sistema sempre és no fer-li cas i fer veure que no existeixen, i després passen. Ara que has tret el tema de la teva mare, també et volia preguntar, els teus pares es miren els programes en directe i el dia següent et diuen, hòstia, quin dreu t'has passat, t'has colat, o alguna cosa per l'estil? Hi ha dos tipus, vull dir, hi ha la meva mare que no vol mirar i si sent algú pateix, i especial el meu pare, que el meu pare m'anima a ser una miqueta més, que m'he posat poc amb aquests i que el meu pare és el que em burxa i el que em punxa perquè ens posem més amb el poder i amb les injustícies. Vaja, que el teu pare et fa les escaletes, no, pràcticament? No, em fa les escaletes, no em fa les escaletes, però m'anima a seguir-les fent. No, molt bé. M'ho imaginava, però les mares solen ser més de cuidado. Bé, parlem una mica de pressions i amenaces. Jo fa uns quants anys que ho segueixo, ja et dic, ho solo mirar més en streaming que en directe. Respecte a aquell comunicat de l'Espanyol, si fas memòria, bueno, hi ha hagut centenars d'amenaces, suposo que has rebut d'aficionats de l'Espanyol quan us heu ficat amb el descens a segona, quan us heu ficat, bueno, reiteradament, amb els pericos. Tu has arribat a passar por per algun tipus d'amenaça? Perquè al final en aquestes aficions hi ha gent de tot tipus. Jo sí. Jo he passat por. L'any passat vaig passar por. No em fa res dir-ho, però vaig passar-ho malament unes setmanes de que em pensava que m'estaven perseguint i de no passar-ho bé a fora. Bueno... Sabem on estem, sabem el que hi ha, per sort no va passar res, intentem vigilar, però sabem que estem, bueno, no fa cap gràcia estar amenaçats per aquesta gent. I sí, vaig passar-ho realment malament. Jo vaig passar unes setmanes de juliol bastant dolentes. Juliol de l'any 2000, juliol passat. Però tu pensaves que et seguien pel carrer? No, com els podria trobar, o que no sé què, o que no sé quantos, o que... Sí, aquell rum-rum, eh? Ja sé què vols dir. Aquell rum-rum. Sí. Bé, què més? Aviam. Sí, parlem del nou model de negoci que finalment heu trobat després, sí. No sé si per voluntat pròpia o pels acomiadaments d'aquests mitjans que comentàvem, però finalment sembla que us heu encaixat en aquestes tres plataformes, que és el Patreon, que és com una campanya de micromecenatge a través dels vostres subscriptors, també amb el vostre canal de YouTube, i ara, bueno, us heu reinventat ja fotent les retransmissions del Barça per Twitch. Ara ja som joves, tornem a ser joves. Que déu-n'hi-do, això de les retransmissions del Barça, tio, perquè a vegades juguen a cada hora. És feina i és una mica esclau, però bueno, començo pel principi. De lo del Patreon sí que vam anar una mica de rebot perquè ens van expulsar de tot arreu i al final o deixàvem de fer-ho o era l'única manera de seguir-ho fent. Llavors vam apostar per això com a última cantimplora al desert, ens hi vam agafar i ha sortit bé. No, evidentment no esperàvem que anés tan i tan bé. Nosaltres esperàvem que la gent ens donés pues, 600 o 700 euros al mes. La cosa ha passat unes pantalles que nosaltres no mai ens haguéssim pensat.
I llavors tenim la YouTube, que sí, que és veritat que vam veure nosaltres quan estàvem a BTV, ens filmaven, i vam veure que a la gent li agradava més veure'ns en imatge i so que no pas només en so. Sí. Llavors vam agafar un estudi al qual ja té unes càmeres preparades i que el tècnic pot fer una miqueta de producció i de bueno, pot fer zooms i no sé què, pot fer mil muntatges. Enric Cusó, parlant d'Enric Cusó. Enric Cusó, sí, la ment pensant de tot això. I ara fem Twitch perquè quan fan això de Patreon, ¿vale?, aquesta plataforma el que et fa fer és que, depenent dels diners que tu agafis, que tu recaptes cada mes, tu els has de prometre coses a la gent que fica diners. Llavors, si passàvem de 6.000, havíem de retransmetre els partits. Però vam ficar 6.000 perquè ens va semblar tan lluny, 6.000, que vam dir, foto a 6.000 i tal. Ara sapiguem tu que s'hi hem ficat a 60.000. Ara tenim hipotecats els partits del Barça, que vulguis o no, són 2:15, perquè fem la prèvia, ho fem quan acaba, fem no sé què, i ho fem per Twitch perquè ens van dir que, bueno, que era la plataforma més còmoda per fer-ho. Tot això ho feu torrats o no? O són llegendes urbanes? Depèn, hi ha dies que sí, hi ha dies que no. Qui ostenta el rècord de birres per programa? I el Manel té un saque bestial. Manel, sí, és una persona al qual pot veure bastant. Va viure a Alemanya 3 o 4 anys, per tant, té un saque enorme. Jo hagués dit el Joel, no sé per què. El Joel està bé, però el Manel no el tombes. No el tombes. Ah, és un tio grandot. Bé, parlàvem d'aquestes tres plataformes. Ens podries dir aproximadament el que guanyeu per retransmissió ara, per programa, per retransmissió, pel que sigui? No, nosaltres ho sabem pel Patreon. Per retransmissió no sé si cobrem algun cara a Twitch, perquè has de fer no sé quantes hores de llonsis per ser partner o no sé què. Nosaltres guanyem 7.000 euros al mes a la sotana. S'han de pagar coses, s'han de pagar 700 i pico d'euros d'estudi al mes, s'han de pagar molts impostos, és una cosa que ens hem adonat que hem de pagar molts impostos. Perdeu el camp Andorra. Ah, però... Tio, feu el programa des d'allà a les pistes d'esquí, tio. Ah, sí, des de Can Valira. Però, no, paguem molts diners de llonsis. I a més ens queda un pico xulo, i ens queda per cap potser ens poden quedar 600 o 700 euros al mes. Wow. I està bé, però ningú viu de la sotana, és una cosa evident. Cadascú ha de tenir la seva feina, perquè tu amb 600 euros a Barcelona no pots viure. No, ni pipes tens, però bueno, com a sobresou està molt bé. Està bé, no, i per fer una cosa que abans fèiem gratis i que ens ho passem bé i tal, doncs està de collons. Clar, tu ara et planteges, et diuen, recorda quan feies el programa a Ona Sants, que jo l'altre dia tafanejant el teu Instagram vaig veure, bueno, que éreu allà al mateix grup, el típic, va venir Toni Freixa, crec que vaig veure una foto, però clar, els recursos eren molt més precaris, diguem. Correcte, molt limitat. Et podries arribar a imaginar que arribaríeu a aquest nivell? No, però no només quan estàvem a Ona de Sants, eh? O sigui, a mi em dius, un dia abans de començar Patreon, si a mi m'imaginava que estaríem a aquest nivell, et diria que no. És una barbaritat el que ha passat, i estic supercontent, i no sé com ho hem fet. A mi em diuen, com us ho veu? No en tinc ni idea, ha sigut accidental totalment. Si a mi haguessis fer un podcast que al cap de 5 o 6 anys l'escoltéssim entre 40 i 50.000 persones a la setmana i guanyéssim 7.000 euros al mes i tal, no t'ho sabria respondre, perquè sóc una persona dolentíssima per aquestes coses. Tot ha anat venint, i una cosa que crec que hem fet és anar-ho fent molt a poc i no tenir gens de pressa. Parlaves de que al final això del Patreon era com l'última cantimplora del desert, però realment no creus que és com el millor escenari possible per vosaltres? En plan, llibertat d'expressió, ningú us diu què heu de dir, deixar de dir, no hi ha pressions d'alts càrrecs, vull dir, millor impossible, i a més guanyeu pasta. No, sí, és el... Però hi hem entrat de rebot accidentalment i perquè ens havíem fotut dos vegades hòsties per anar a grans mitjans. El que passa és que nosaltres no sabíem que la gent ens donaria tants diners. Hi ha més de 2.000 persones donant-nos diners cada mes. És una borrada per ser Catalunya. Llavors, sí. Nosaltres tot això no ho sabíem. Si ho arribem a saber, ho fem abans, evidentment.
però nosaltres no érem conscients de que, de, bueno, després que la gent li agradés tant o que la gent apostés tant per aquest producte, i evidentment és ideal. O sigui, jo em quedaria així 5 o 6 anys. Ja pot venir un gran mitjà a oferir-nos el triple o quadriple, que direm que no. Ara t'anava a preguntar. Vosaltres us diuen ara, l'any que ve substituïu a Francesc Garriga, no sé si encara ho presenta ell, però aquest programa que es diu 11 d'Esport 3, sí, diria allà, que sí. Els quatre sí. amb un sou de funcionari de la Corpo, i què diríeu? No, perquè estem, o estem fora el dia següent, perquè som a Sotana, o si no estem fora el dia següent és que hem baixat tant el nivell que ja els està bé TV3. Per tant, és un no rotund. Té molta lògica. No, però... us considereu competència directa de programes o tertúlies esportives que s'estiguin fent avui dia? No, en absolut, perquè torno a repetir que nosaltres fem entreteniment, ells fan periodisme segurament mal fet, ben fet, alguns mal fet. Sí que és veritat que hem d'omplir hores, nosaltres al final només fem una hora a la setmana. Nosaltres no hem de quedar bé amb ningú, jo crec que no és competència, a més sonem per altres llocs. Crec que és bastant compatible que una persona li agradi escoltar la tertúlia de la Fer i mirar la Sotana. Jo crec que no és competència. Vale, Andreu, anem per acabar ja. L'únic que et demanaré ja aquí al final és a veure quines sensacions tens de cara al Barça de la temporada vinent, que jo et segueixo bastant per Twitter, i quines incorporacions faries. Parlem de cost tècnic, però parlem també d'incorporacions sent realistes, tenint en compte que tenim 4 euros a la butxaca. Aviam, què es podria fer per millorar aquest Barça, que ara bastanta pena? Sí, no, hi ha una cosa que em sap molt de greu, i és que cada vegada estic veient que la porta, jo pensava que tenia més un pla més definit, però sembla que, bueno, pues està mirant si comenci com en no. Jo és com en no, o sigui, rotund, una persona que va començar jugant amb doble pivot, que després va fotre el 5-3-2, que no sap en què jugar, que fins al minut 70 i pico no fa canvis, que... és impossible que canviï la dinàmica d'un partit a la meitat d'un partit. A mi tot això no em serveix. Sí que és veritat que ha fet apostes per Pedri, que és segurament la millor notícia de la 2021. I ha trobat segurament la posició perfecta de De Jong, que és on t'ha rendit més des de que va venir. Però jo el faria fora, gràcies per la feina feta, per venir un any supercomplicat. I llavors... bueno, jo apostaria per Xavi. És evident que el tio ha mamat ADN a Barça i que sap tot el sistema de joc que ha de ser. Jo penso que és un tio bastant respectat en el vestidor. Jo diria que Messi el respecta bastant a Xavi. I llavors el que faria jo, sabent que no hi ha diners, tu has de tirar de la gent de casa, però com animal. O sigui, has de confiar més que mai amb la gent de casa. Mira el que ha passat, vas fotre en Sofat i et va rendir. Fots l'Aix Moriba i et rendeix, fots el Pedri, és jove, és veritat que el vam fitxar per 4 o 5 milions, però jo crec que al filial hi ha gent més bona que el primer equip, com Trincaos, com Braithwaite, com Pjanic, tot això que té una massa salarial bastant elevada i que tu els has d'amortitzar perquè els has fitxat i tot això ha d'anar fora, i quan no tens diners, jo crec que el president el que ha de fer és explicar, escolta, nois, els comptes que ens han deixat són aquests, no podem fitxar, fitxarem com a molt 2 jugadors i l'altre tirarem de planter. Jo prefereixo tirar de planter que endeutar-me, fitxar jugadors mitges tintes de 20-30 milions i haver-ho estar 4 o 5 anys pagant. Per tant, si hem de perdre, perdem amb els de casa. I Agüero, què et sembla? Tu creus que no és entrebancar-se amb la mateixa pedra que ens portem entrebancant 4 o 5 anys ja? Sí, Agüero depèn de com vingui, de l'actitud que vingui, dels diners que ens costi i del vestidor com afecti. Jo no sé com és Agüero, jo, bueno, no sé si hi hauria un clan, no sé si Agüero no pressionaria, no sé si Agüero demanaria jugar 70 minuts per partit, no sé, no, com que no ho sé, llavors, a mi em sembla un jugador espectacular si ve a fer de Braithwaite, em sembla un jugador espectacular si ve a jugar els minuts que ha jugat Braithwaite, perfecte, cobrant el que cobra Braithwaite, si ha de venir a cobrar com una estrella, evidentment no el fitxaria. Claríssim. Andreu, ho deixem aquí. Que ja, perfecte, ja són les 9, sí. Sé que segurament has d'anar a sopar a algun restaurant així ben parit. O sopes a casa avui? No, sopo a casa un amic. Però
demà sí que ja sopar fora, eh? Demà molt bé, tio. Pues res, espero que t'ho hagis passat bé, espero que hagis estat entretingut, tio, i res, ho penjaré a les xarxes socials, ja et demanaré a veure si li pots fer una mica de difusió, ja que ets un tio mediàtic, i res, un dia fem una birra per Barcelona, vale? A la teva salut, company, espero que tinguis sort. Crac, moltes gràcies, que vagi bé. Vinga, adéu.